L'homenatge anual a les víctimes de la repressió franquista al cementiri de Tarragona va estar marcat per les paraules del vicari general de l'arquebisbat de Tarragona, Joan Àguila. En el seu discurs, el representant eclesiàstic tarragoní va reconèixer errors en el procedir de la institució durant els anys més foscos de la repressió a la ciutat. Hem volgut reconèixer que potser doncs, al llarg de la història, per diferents circumstàncies, no hem sigut capaços o no hem tingut la disponibilitat de poder-hi ser a prop. I per tant, doncs, ara, en aquest moment, doncs, manifestem la nostra proximitat a les víctimes. Creiem que és una situació dolorosa, trista, en la qual volem doncs, posar, no només dir si ens hem equivocat, doncs, volem demanar perdó, sinó simplement que si per part nostra podem ajudar a aquesta recuperació de la memòria, doncs que tenim aquesta disponibilitat. En aquest sentit, l'arquebisbat va anunciar que posa a disposició dels familiars l'arxiu de la institució amb la voluntat de permetre un exercici de recuperació de memòria democràtica, uns documents que l'entitat posa en valor tant pel seu contingut com per la importància de l'arxidiòcesi on es troben. Tot i que no era la primera vegada que l'arquebisbat participava en aquest acte, que aquest diumenge va congregar més de 200 persones, sí que va ser la primera ocasió en què es va dur a terme una manifestació d'aquesta mena, un fet que va ser molt ben valorat per l'Associació de Víctimes de la Repressió Franquista. La implicació de l'Església en tot aquest període de la història i durant la dictadura ha estat molt present. Per tant, nosaltres com a Associació de Víctimes estem molt contents i molt agraïts que l'Església estigui representada i estigui en un acte d'homenatge als represaliats pel franquisme, moltíssim. No crec que hi hagi massa llocs on pugui passar això. Més enllà d'aquesta important passa endavant, l'Associació de Familiars insisteix en l'obertura d'una tercera fossa de repressió ubicada a tocar del cementiri de Tarragoní, on hi ha 9 làpides fúnebres i que està senyalitzada pel Memorial Democràtic des de fa 2 anys.